que et permet integrar la part prèvia de la sessió i et prepara per aquesta part final que en diem observació interior. Per tant, comences a moure't per deixar la fase de relax i situar-te a la disposició asseguda de cames creuades, Siddhasana. Ajustes la posició de cames. Avui anem a canviar de gest. El dit polze estan units al dit del mig i anular, i el dit petit i el dit índex estan estirats en aquest gest que se'n diu Apana Mudra. Polze, mig i anular junts, índex i petit estirats. Apana Mudra és un mudra que se'n diu d'eliminació, està relacionat amb l'element terra, està relacionat amb el nas, l'olfacte, amb els esfínters i l'eliminació. És un gest que et permet eliminar tot allò que ha deixat de ser útil per tu. Vinga, pressiones amb les cames, amb els isquions, busques el to de les dorsals, de les cervicals, l'obertura del pit, tanques els ulls suaument, afluixes la resta i t'observes en aquesta actitud, Siddhasana. Present a l'actitud, incorpores l'Ujjayi, respiració i so, i observes aquest moviment, Ujjayi. Estàs a la posició i estàs en aquest moviment que en diem Ujjayi, respiració i so. Present a la posició, present a l'Ujjayi, et situes a l'espai frontal entre les dues celles, observes aquest espai frontal, ara buit. Incorpores en aquest espai la figura d'un quadrat i l'observes d'una manera neutra, oberta, sense esperar res. Estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, estàs a l'espai frontal i estàs en la figura del quadrat. I ara et proposo combinar aquest Ujjayi amb la figura del quadrat com un passatge psíquic per practicar el que se'n diu un pranayama quadrat o Samavriti pranayama, amb el temps d'inhalació, el temps de retenció pulmó ple, el temps d'exhalació i el temps de retenció pulmó buit tenen la mateixa longitud. En aquest cas farem 5, de totes maneres accessible. Molt bé, el passatge psíquic el seguirem d'aquesta manera. Havent buidat, et situes a l'angle esquerre i ara inhalant puges pel costat esquerre del quadrat a la vegada que comptes mentalment 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. A l'angle esquerre superior fas una pausa i retens a 5 mentre et passeges pel costat superior d'aquest quadrat. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Fas una pausa a l'angle dret superior i exhalant baixes pel costat dret del quadrat i comptes 1001, 1002, 1003, 1004, 1005 a la vegada que exhales. Fas una pausa a l'angle inferior dret i retens mentre et passeges per la base del quadrat a 5, a pulmó buit. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005 i tornes a començar d'aquesta manera. Vas passejant atenció i Ujjayi per aquest quadrat amb les pauses corresponents a cada angle
igualant els 3 temps, en aquest cas a 5, perfectament assequible. Estàs a la posició, estàs a l'ujai, estàs a la pantalla frontal, en el quadrat, i ara vas passejant. Ujai i atenció per aquest quadrat de la manera que hem quedat igualant els 4 temps a 5. Estàs a la posició, estàs a l'ujai, estàs a la pantalla frontal, estàs en el quadrat, passejant atenció i ujai per aquest quadrat, amb les pauses corresponents a cada angle. I d'aquesta manera, un cop has acabat la respiració que estàs fent ara, practiques 3 vegades més aquest pranayama quadrat, seguint aquest passatge psíquic, 3 vegades més. Tan bon punt vas acabant, deixes l'ujai, deixes de passejar-te pel quadrat, et mantens a la pantalla frontal i et mantens en el quadrat. I ara observes aquesta figura geomètrica sense esperar res. I ara a la vegada que estàs a la pantalla frontal i estàs en el quadrat, incorpores mentalment una vibració, que és la vibració del centre base, Muladhara Chakra, que està relacionada amb els elements que t'he dit, amb el nas, l'olfacte, els esfínters, l'eliminació. I ara projectes sobre aquesta vegada que estàs en el quadrat, projectes la vibració del Bija Mantra Lam mentalment. I vas, a la vegada que estàs en el quadrat, projectes el Bija Mantra Lam. I observes aquesta vibració i el quadrat. Lam. Mentalment. Lam. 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 3 vegades més. Lam. Lam.
Lam. Deixes de recitar i observar aquesta vibració, el Via Mantra Lam. Estàs en el quadrat, estàs a la pantalla frontal, observes per uns instants aquest quadrat, sense esperar res. Retires la figura del quadrat, observes aquest espai buit entre les dues celles. Surts de l'espai buit, connectes amb l'Ujjayi. Connectes amb la disposició asseguda, Siddha Asana. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta pràctica, agraeixes als altres per compartir-la amb tu. Desfas la posició de les mans, reuneixes els palmells, centre del pit, inhala i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana, bona castanyada, namasté, fins aviat.